La Carlana, la senyora del poble. Quanta tristesa en els seus ulls. ¿Qué quieres decir? Que aunque sea la dueña de media comarca, sigo siendo la hija de un cerdo. Incerta Glòria és tan rica, és tan plena, és tan completa, que ell ha tingut que agafar un camí, ha pres una decisió, ell la Coral. Aleshores, en aquesta decisió ha volgut fer créixer el personatge de la Carlana. Aquesta Carlana Villaronga doncs, té molt d'això, no? Aquestes dones no, que li agraden amb ell, que són dones curtides, són dones amb un punt fosc, perquè en la novel·la sí que era una dona misteriosa, però potser aquí li hem enriquit aquesta part més, com ho diríem, més misteriosa, fosca, interessant, atractiva, jugant molta dualitat, no? Que l'espectador pot pensar, ostres, quina mala pell, i després pot entendre-la, pot sentir compassió per ella. Jo no he mort mai ningú. Doncs ja és hora. No deixis que t'atrapi, Lluís. Aquesta dona és una aranya. És una Carlana que jo crec que les dones d'avui en dia tenim molt que aprendre d'ella. Més que res perquè ens pensem que les dones d'avui en dia ho tenim tot solucionat, no és així. I, clar, aprendre d'ella salvant les diferències, però hem d'aprendre perquè és una dona molt dura, molt valenta. Nosaltres ho hem de ser també, ho som, però avui queda tot com més dissimulat i crec que no ens hem d'enganyar. I aleshores fer de Carlana, en el fons, no era tant traslladar-te a la dona aquesta d'aquella època, que sí, per una guerra, per una situació de masclisme, però era una dona maltractada pel seu pare, era una dona maltractada per la societat, rebutjada pel seu entorn. No hi ha tanta diferència amb moltes dones d'avui en dia. Senyor, et donem gràcies per permetre que l'amistat i les aliances encara siguin possibles enmig d'aquesta guerra tan cruel i per deixar-nos viure enmig de tanta mort. Molt. És de les vegades que més he disfrutat amb un personatge. És tan ric, és tan ric i tan al detall, tot, que jo crec que això, a més que l'Agustí juga molt, li agraden molt els primers planos, i tot el que no es diu amb la mirada, jo aquí ho he pogut jugar. Que això és una cosa que no sempre tens aquesta sort pel tipus de projecte, i a vegades que no pots, has de ser més directe, el que sigui. I aquí jo crec que amb els tempos, els primers planos, els silencis, tot el que dius i no dius, l'Agustí és el director perfecte. Com és que sempre tens el que jo voldria? Sent amable i educat. En Lluís em té totalment abandonada, però em fa l'efecte que mai no tornarà a ser el que era.